Tota la gent que no es troba es va cargolant en un racó i s'asseca a poc. Llavors el vent els arrossega com si fossin fulles seques i es trenquen a trossets. I al cap d'un temps, quan ja fa molt que hi són, una ventada s'ho emporta amunt i el sol hi brilla com mai i els entén i plora per dins i els estima profundament.